sola. I on se'n va? Al cel, filla meua, al cel. Almenys que haguem bars aquí dalt, si no, no ho aguantarà. Bars? I des de llumetes? Com hi anava la marxa, mana? Com hi anava? Què dieu? No les llumetes? No res, germana. Ai, que el guiarà molta mica pel cel. Que qui s'ha perdut? El mossèn, s'ha perdut el mossèn. Es veu que té el GPS en el cotxe, en el mar, i ha fet cap a cap de nenes. Ai, pobre, no arribarà a esperar l'extra unció. Dona, a temps ja no arriba a l'extra unció. Sí, sí, Antonio, todo fuera, todo fuera. Que para que se lo coman los gusanos, que lo disfruten los humanos. No sé si la frase es correcta. Igual els cucs vos ho fa més gràcia, però a nosaltres. Vine a saber què va menjar Antonio al sofà. La gota és dolorosa, estimada, però no es mor ningú de gota. Germana, no és esta gota. La gota del whisky és que la va cafè. Però una gota de whisky tampoc fa mal. Diu que si pres 6 cafès abans de migdia i cada cafè té la mida d'un xorret, este que viu, de whisky, acabes amb el fetge com el d'Antonio. Diu que quan lo van obrir per fer-li l'autòpsia, van saltar les alarmes en 15 anys de l'hospital. No som ningú. No som ningú. No ho som. No ho som. Si no m'ho ha demanat al seu costat, o se caga de tot.